A les nostres illes, gran cor de la Mediterrània, va néixer l'EIP ara fa 30 anys. Impulsada pel govern i la Universitat de les Illes Balears, l'escola tenia per objectiu formar les persones que donarien sentit a tot allò que passava dins els hotels, els menjadors i les cuines de la nostra terra. L'EIP es va instal·lar al campus universitari, però amb la mirada posada en la realitat del sector. Perquè des del principi es tenia clar que aquest ofici no s'aprenia només escoltant, sinó fent, repetint, equivocant-se i tornant-ho a intentar fins que cada gest trobava el seu lloc. Aquells primers anys, les cuines bullien d'aprenentatge, les aules de concentració i els passadissos d'il·lusió i de nervis. Eren hores llargues, dies intensos, petits errors que es convertien en experiència i gests que a poc quedaven per sempre. Amb els anys, milers d'alumnes hi van passar i molts van arribar a convertir el seu ofici en una gran professió. Avui, alguns són noms reconeguts i referents dins el sector. Tots parts d'una manera de fer que va començar aquí. L'escola va créixer, es va adaptar, va ampliar l'oferta formativa amb el grau en direcció hotelera i nous cicles, però sense perdre mai el que és essencial, fer les coses bé i cercar sempre l'excel·lència. Entendre que l'hospitalitat no era només una professió, sinó una manera de cuidar, d'anticipar-se i d'estar. I tot allò que va començar aleshores encara ens defineix. Fa 30 anys que l'EIP té cura des d'aquí d'allò que fa úniques les nostres illes.